La taxa de contagis del Covid-19 al Camp de Tarragona fins ara s'ha mantingut lleugerament més baixa en comparació amb altres punts de l'Estat, però les autoritats sanitàries preveuen un augment significatiu en el nombre de contagis pel coronavirus en les pròximes jornades. Consideren que a finals d'aquesta setmana es podria començar a patir. No estem encara al capdamunt del cim de la corba epidèmica. Preveiem que hi arribarem probablement cap a finals d'aquesta setmana o cap a al principi de la setmana que ve, i quan arribem al pic el que tindrem és un increment molt notable de persones que requeriran assistència intensiva, que estaran greus i necessitaran doncs, ingressar en els centres hospitalaris. Es necessitaran, per tant, més llits disponibles a les UCIs, com ja fixava la consellera de Salut, amb l'objectiu de triplicar-ne la capacitat arreu del país. Des de la Regió Sanitària del Camp de Tarragona afirmen que per ara els hospitals del territori podran absorbir l'increment de casos greus i que no serà necessari habilitar un hospital de campanya. En aquests moments, amb els plans de contingència que s'estan fent tant des dels hospitals públics com també dels hospitals privats, creiem que serà suficient. No obstant, com que l'escenari és canviant, no descartem cap possibilitat, però a hores d'ara, en aquests moments, al Camp de Tarragona, no tenim previst muntar hospitals de campanya en aquests moments. Amb les previsions actuals no es planteja una situació de col·lapse en els hospitals tarragonins. Alhora s'afirma que no pateixen tampoc per l'escassetat de material. No tenim constància de que hi hagi mancances greus, i esperem que en els propers dies tot aquest subministrament es vagi regularitzant i ningú hagi de patir o hagi d'estar en una situació angoixant perquè els seus professionals els hi manquen equips de protecció. Entre el material que ha d'arribar s'espera la distribució dels kits de diagnòstic ràpid. Es prioritzarà el personal sanitari dels hospitals, però també les residències de gent gran que estan en aquests dies en el punt de mira. I sobretot també en el cas de les residències de gent gran, que és l'altre focus on tenim posat la nostra atenció per evitar que tinguem focus puntuals allà que ens facin disparar el nombre de casos afectats. Es preveu que a partir d'aquest divendres arribin a Catalunya uns 50.000 dispositius de tests ràpids. En aquest sentit, el govern espanyol assegura que ja ha començat a enviar-ne a les comunitats autònomes.